soc Paco, en aquest moment soc jefe de producció de Coressin. L'empresa naix més o menys en el 1964, entonces un grup de 12 propietaris decideixen fundir-se en una empresa soles, el Coressin, que entre elles marques conegudes com pugui ser Muserol, Sancho, Olsina, Gadea, Morero. Avui en dia, un dels productes que més fabriquem o que més aire tenen és el biribiri, està molt de moda. El cafè continua sent, a dia d'avui crec que el gran baluarte de l'empresa, tant marques com Serol, com Sancho, com ara el feta descafeinat, són productes que estan venent-se molt bé encara avui en dia, molt lligats a la festa de moros, molt lligats i molt arreglats a la comarca o al productor. Casalla, herberos, cantahuesos, sàlvia, productes molt de la terra, molt de la comarca, molt arreglats a la beguda de matí, dels homes majors o dels homes del camp. Continuen venent-se. De fet, la casalla, per exemple, avui en dia té un boom molt gran, està inclús entre la gent jove. L'empresa a poquet va migrar. Recordo el 92, quan vaig entrar jo, vam arribar a fer 1.200.000 litres de cafè. El cafè, a poc va perdent un poc d'aire, entre altres begudes de moda, com poden ser avui dia el biribiri, ginebres, licors diversos, com va ser el peche en su dia, vodques de colors, avui en dia la crema d'arròs, i hem anat poc acoplant-se al que el mercat ens ha demanat en un determinat moment del temps. On podeu trobar els productes nostres? En moltíssims de supermercats de la zona es poden trobar avui en dia. L'altre punt de venda molt bo, estan tots els productes del qual és la tenda de l'empresa, i si no sé, hi ha la pàgina web, coressin.com. L'altre lloc on es poden trobar és en la pàgina web, molt popular avui dia, que és corealcontact.com.